Yahaira és equatoriana i porta 8 anys a Catalunya. El seu interès per aprendre coses noves la va portar fa un temps a l'Òmnia de Ripoll, on és alumna del taller de llengua parla.tic.cat. Es tracta d'un curs que combina alhora l'aprenentatge d'informàtica i de llengua catalana. Sí, entre la feina que faig cuidant gent gran i com que sento parlar al meu entorn, pues aprenc. I és que a Ripoll, amb majoria de ciutadans catalanoparlants, no saber parlar català dificulta les relacions socials i resta possibilitats d'aconseguir una feina. El perill és que els diversos col·lectius s'acabin relacionant només entre ells, com els hi passava a l'Abdul, l'Abdel i el Mohamed. Nosaltres tenim tot. Hablamos con amigos marroquín, el bar marroquín, trabajo en marroquín, todo en marroquín. No trabajar con empresa española, todo es marroquín, marroquín, marroquín. Hablar marroquín también, ya está. Els tres, però, han acabat donant el pas i ara també participen en el taller. La majoria d'alumnes venen derivats de l'oficina de treball del Ripollès, tot i que el boca orella també funciona entre els nouvinguts de Ripoll. El temps d'estada en el taller és flexible i depèn del recorregut del mateix alumne. L'objectiu és aconseguir un nivell mínim de coneixements tant pel que fa a les TIC com a la llengua. Defensar i entendre, bàsicament. A nivell de TICs, sobretot, preveiem que puguin tenir un correu perquè tenen família fora i que puguin tenir un correu, pensem que és bàsic perquè es puguin entendre, comunicar amb la família i també perquè la insertora els hi pugui passar ofertes de feina, peticions, si un dia els vol veure, i a nivell de català, doncs que es puguin saludar, que puguin entendre si els hi demanen d'on són, quants anys tenen, una conversa bàsica. El procés d'aprenentatge és lent perquè molts dels alumnes són analfabets, ja no a nivell digital, sinó que no saben ni llegir ni escriure en la seva pròpia llengua. Els materials que s'utilitzen són l'Edu 365, com el programa Gali, diccionaris il·lustrats, activitats i materials que prepara l'educadora del punt. Per als alumnes més avançats, també es fa servir la plataforma parla.cat. Avui estan treballant el correu electrònic. Bàsicament mates dos pardals d'un tret. Vull dir, avui, per exemple, hem fet un correu i mentre estàvem donant d'alta un correu estàvem treballant l'escriptura catalana. Perquè jo intento no canviar d'idioma, parlar en català, vull dir, parlo ben bé en castellà ja quan veig que no ens en sortirem o demano traducció si no ho ha entès. O llavors el fet de parlar el català i anar-ho escrivint tot en català, estem fent un correu però estem treballant la llengua catalana, llavors això és positiu. Malgrat les dificultats, els alumnes acaben trobant la motivació per aprendre en el seu dia a dia. La Malika, per exemple, ho va fer pels seus tres fills i ara ja ha passat per tot el procés formatiu. El primer problema que tinc els nens. Els nens estan a l'escola i si no m'aprendre el català no puc l'ajudar. I tampoc jo quan vaig a l'escola, algunes vegades, els professors que necessiten de... No m'expliquen coses per als nens i si no en saps de català, com puc fer jo? Això, i també en tinc molta gana d'aprendre el català. Soc a Catalunya. El seu català és quasi perfecte, tot i que segueix aprenent. El més curiós és que, tot i el domini del català, no parla gaire bé ni una paraula de castellà. I la seva integració a la societat ripollesa és total. Li agrada molt i estem molt contents. Un dia, que me recordo una persona a l'escola, ha parlat amb la professora de la meva filla i diu que tu parles català, de sí, una mica de català. I diu que tu necessites fer a Catalunya una corona, que hi ha gent que fa molt temps aquí i no parla en català. És molt important, sí. Si no parles, no tens llengua, seràs una persona muda. No parles. Però el cas de la Malika és especial. No tots els nouvinguts arriben amb les seves inquietuds culturals i sovint és més tard quan s'adonen de la necessitat de conèixer el català. N'hi ha que sí i n'hi ha que no, perquè és el que dèiem, no? El fet de que ara ja no hi hagi només un marroquí, n'hi haguin 100, fa que entre ells 100 ja s'entenguin. I el que et deia en Mohamed, no? Jo ja vaig al bar marroquí, jo ja vaig a la feina marroquina, llavors això fa que no sigui positiu, perquè ja estan parlant entre ells i ja no veuen la necessitat. Veuen la necessitat quan van a l'escola, per exemple, ja han de parlar amb la mestra perquè no s'entenen,
Llavors no saben si el seu fill a l'escola li va bé, si no li va bé, però per general la necessitat no la veuen. En general no. Un cop els alumnes finalitzen el curs, mantenen el seu lligam amb el Punt Òmnia, que es converteix en un centre de referència i suport per la població immigrada de Ripoll.